dir que la crisi de l'euro va començar el dia 2 de maig de l'any 2010. I és un dia molt important per a la història de la Unió Europea, perquè és el dia en què per primer cop a la història un país no podia pagar les factures per si sol. I com no les podia pagar per si sol, perquè havia arribat un moment en què s'havien endeutat tant i havia perdut la confiança als mercats per finançar-se, va haver de demanar un rescat. I això va ser una cosa inèdita, perquè en principi s'havia previst que no hi haguessin rescats a la Unió Europea. Ara ja no ens en recordem. Però en teoria els tractats deien que no hi havia d'haver rescats. I això és important, perquè això també està lligat amb la mentalitat que hi ha darrere dels països que ara se'n diuen creditors, que són els que han prestat més diners. Això també explica per què avui, quan Syriza guanya unes eleccions i diu volem impagar el deute, com que aquest deute ja no és amb els creditors privats, ja no és amb Goldman Sachs, ja no és amb Banco Santander, no és amb un hedge fund, no és amb un especulador de la City de Londres, sinó que és amb els contribuents europeus, és amb tots nosaltres, el 85% del que deu Grècia el deu a la resta d'Europa, Alemanya, Àustria i una sèrie de països diuen no pot ser, no podem perdonar-los una part del deute així directament. Per què? Perquè si ho féssim significarien pèrdues absolutes i significaria que hauríem d'augmentar el deute propi i potser això portaria retallades o pujades d'impostos. A veure, Grècia té un problema enorme creat en les últimes dècades. En les últimes dècades Grècia ha estat sistemàticament important més que el que estava important, una xifra colossal, és a dir, cada any és un país que consumia més que el que era capaç de produir, i el seu estat sistemàticament estava gastant més que el que era capaç de recaptar en impostos. Per tant, ara un govern diferent que pot tenir, té la possibilitat, allunyant-se dels partits tradicionals, de confrontar els grans temes enquistats en la societat grega, corrupció, economia submergida, fiscalitat inexistent, que n'heu parlat, artrosis absoluta de l'administració, amiguisme, clientelisme, si es vol dir d'una altra manera. Per tant, és una victòria potent de quasi majoria absoluta que presenta com a mínim un canvi i l'opció de canvi. No particularment l'opció que a mi més m'agradaria, però és lògic que d'alguna forma s'hagi aconseguit això. Ara, amb uns certs riscos, és una coalició inestable, Syriza és una coalició inestable, Syriza és una coalició de partits molt diferents, des de comunistes pràcticament enyorants de l'estalinisme més bèstia, fins a grupúsculs antisistema, fins a grupúsculs ecologistes, per tant, gent que a les primeres de canvi poden barallar-se, perquè ara estan governant i és quan es poden barallar. Hi ha dues Syrizas a Syriza. Hi ha la Syriza pragmàtica i hi ha la Syriza radical, ortodoxa, que ve del comunisme. Esperem que la Syriza pragmàtica sigui la que s'imposi i esperem que les properes setmanes i mesos cada cop es parli més de reformes i es pugui arribar a un acord que sigui bo per tothom, no, Europa, respecte al deute. Esperem que el cas de Syriza no, vull dir, arribem a un acord que no ens porti a una crisi major, que permeti que Grècia segueixi dintre l'euro, però que a la vegada no creï inestabilitat a tot el sud d'Europa. És molt difícil receptar des de fora, és a dir, que un país que no funciona des de fora se li digui com ha de fer per funcionar és pràcticament impossible. És com les persones, no? Les persones millorem si ens proposem millorar-nos, no si ens ho ordenen, no? Jo crec que la troika, concretament l'FMI sempre que fa préstecs posa condicions, no? Mai no funcionen perquè és que és impossible, perquè els països són ells els que han de voler millorar. Els països asiàtics, els que han anat millor, els grans èxits asiàtics, són països que tenen una idea molt clara, és mai no caure en mans de l'FMI, és a dir, mai no caure en una necessitat d'haver de demanar prestat, perquè si tu demanes prestat et posaran condicions. I qui et posi condicions serà persones molt ben formades, les millors universitats del món, però que primera desconeixen el teu país i segona que tenen unes idees preconcebudes molt, molt estrictes, no? Que és un estat ha de ser molt petit, tot ha de ser privatitzat, etcètera, etcètera. I això, bueno, normalment no funciona. El cost de la sortida grega de l'euro és, pot ser igual, però el més probable major, el cost de fallida dins de l'euro.
Grècia és un cas únic, el que us he dit. I per tant, es quedarà allà i Europa ho pot aguantar. Com a, de totes maneres, per Europa la millor solució, evidentment, com per Grècia, és l'acord. Per Espanya, home, hi ha els 25.000 milions que es deuen. Per cert, aquests segurament ens toquen uns 5.000 milions a Catalunya. No? Dividiu i veureu que al final doncs, tenim aquesta responsabilitat en Grècia. Aquí en aquest país estan passant coses. Admirem el patriotisme grec, però potser que el tinguem una mica nosaltres. I també pensem que això a la llarga ens pot costar diners. Masses concessions a Syriza poden beneficiar a Podemos i altres partits d'aquest tipus. Què pot passar si li donem moltes facilitats a Grècia? Home, que ens conformem que els governs aquí deixin de fer reformes, deixin d'implicar-se en una sortida cap endavant, millorant i sent més eficient el país, i diguin, escolta, a mi que em vinguin a ajudar igual. Hi ha el que es diu el risc moral, i aquest és molt greu si s'ajuda massa a Grècia. A Catalunya és semblant, però potser som una mica més inconscients del cost econòmic, perquè ens pensem, no, això és dels espanyols. No, a la llarga, serà nostra igual. O sigui que, perdó, individus iguals, que ens toca per càpita, etc. I per tant, calculem, el deute, les garanties, són també, de moment, nostres. I el més probable és que ens els enxufin en la part proporcional en qualsevol cas.